exclusiva. Señor Fabra, buen día. Buenas noches, muchas gracias. ¿Qué fa aquí estirado tan al sofá? Pues aquí, tirado, como en las Torres Gemelas. Ostras, Torres Bessones, acudit, no. Perdón, era WhatsApp. Ostras, no crec que s'hagi de barrejar l'humor ni l'arquitectura. Perdón. Senyor Fabra, vostè ha estat condemnat a 4 anys de presó? Sí, por supuesto. Doncs miri què li dic. Que... A mi em sembla just. Sí. 4 anys de presó. 4 anys, que són els que vaig trigar jo a acabar-me el seu diccionari, el diccionari de la llengua general catalana. Que vaya tela, eh? Vaya tocho. No, no es cierto, eh? Com que no? Eh? Vostè no és Pompeu Fabra? No. Vostè és Pompeu Fabra, condemnat a 4 anys de presó per escriure un totxo. No, i jo soy el señor Carlos Fabra. ¿Carlos Fabra? Sí, sí. ¿Pero qui és Carlos Fabra? Jo fui presidente de Castellón. Ah, jo pensava que era vostè Pompeu Fabra que portava aquestes ulleres de sol per anar d'incògnit, que ningú li demanés un autògraf. Pues no. La segona hora. La segunda hora. Amb Quim Morales. RAC, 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 U.